Miri, el procés independentista ha estat l'estafa més gran de les últimes dècades amb qualsevol democràcia europea. És de tal magnitud l'estafa que se li ha fet Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP, han mentit tant, que ha arribat un extrem que no haurien de poder sortir de casa, perquè se'ls hi hauria de llançar pedres, perquè la punyetera realitat, ho sento molt, la punyetera realitat en aquests moments és que s'ha arribat a negar que, per exemple, es va poder parlar amb Rússia i ens han fotut un tret al peu tan bèstia que ningú confiarà en nosaltres, perquè Rússia en aquells moments que volia debilitar la Unió Europea estava disposada a fer alguna cosa. I ara neguen a Rússia com Sant Pere 3 vegades. Qui confiarà en Catalunya? Qui confiarà? Ningú. I el que preval, simplement, i és molt trist dir-ho, és la menjadora. No es trencarà el govern. És inversemblant, perdona, José, ja acabo, és inversemblant que amb el que ha passat al govern de Catalunya s'han dit el nom del porc, la sang ha corregut pel Palau de la Generalitat, les ganivetades són continuades, allí ningú trenca res, i ningú trenca res, simplement que no tenen on caure's morts, des de el conseller fins al secretari general, perquè que en Torrent agafi un expresident del Parlament de Catalunya i acabi fent de conseller de tercera és una vergonya.